A mitjans del segle XIX, un llibreter barceloní va voler construir una nova església allà on la ciutat creixia després d'enderrocar les muralles, a l'Eixample. Seria un temple expiatori fet pel poble i per al poble. Un jove arquitecte va convertir aquest projecte en l'obra de la seva vida i va aconseguir que la seva proposta fos una innovadora, incomparable i monumental basílica. Ell era Antoni Gaudí i el temple, la Sagrada Família. L'origen del projecte cal cercar-lo a finals del segle XIX, quan Josep Maria Bocabella va crear l'Associació de Devots a Sant Josep i va promoure la construcció d'un temple expiatori dedicat a la Sagrada Família que fos finançat pels donatius dels fidels. Però no va ser Gaudí qui va rebre l'encàrrec. L'arquitecte Francesc de Paula del Villar va fer-ne un primer projecte. El 19 de març de 1882 es va col·locar la primera pedra. Un any més tard, del Villar va renunciar a l'obra i un jove Gaudí de 31 anys n'agafà les regnes. Ell volia fer el temple perfecte. Gràcies a un gran donatiu li va permetre fer un replantejament total del projecte. En lloc de continuar amb el projecte d'església neogòtica de del Villar, va proposar un projecte ambiciós i monumental, expressió de la fe cristiana, absolutament innovador, amb 18 torres de gran alçada. 12 dedicades als apòstols, 4 als evangelistes, una a la Mare de Déu i la més gran, al centre, de més de 170 metres, a Jesucrist. Aquell temple es va convertir en el projecte de la seva vida. Hi va treballar 43 anys i va aplicar totes les experiències adquirides en els altres edificis. Com que sabia que no veuria el temple acabat, va prendre una decisió trencadora. En lloc de construir les naus en horitzontal, va començar una altíssima façana en vertical, la del naixement. «Vindrà gent de tot el món a veure el que fem», va pronosticar el mestre. El 1926, Antoni Gaudí va morir sobtadament, havent vist una torre acabada. Les obres van continuar i es van acabar les torres de la façana del naixement 4 anys més tard. La Guerra Civil Espanyola va imposar un parèntesi en la construcció del temple. El 1936 es crema l'obrador de Gaudí i es destrueixen plànols i fotografies i s'esmicolen les maquetes de guix. Després van venir anys difícils. Els pocs recursos es destinen a la restauració i reconstrucció de les maquetes. Però el poble de Catalunya va continuar donant almoines. I així, en paral·lel al ritme que marca la història de Barcelona i Catalunya, el temple continua endavant. I el temps ha donat la raó a Gaudí. La Sagrada Família és l'emblema de la ciutat de Barcelona i també un símbol artístic i espiritual de Catalunya. Milions de persones cada any procedents de diferents cultures i creences es commouen davant la magnitud i la bellesa de l'obra, la tècnica arquitectònica, la llum, les escultures i quelcom més intangible. Però tot té un sentit, tot té una explicació. Gaudí volia expressar amb arquitectura i bellesa la religió cristiana i per això es va inspirar en la natura, en la Bíblia i en la litúrgia. I donant molt de protagonisme a la llum i al color, va voler convertir cada racó de la basílica en un símbol de fe. Surt el sol a Barcelona. La ciutat desperta a poc, mentre els primers rajos il·luminen la façana del naixement, on Maria, Josep i el nen Jesús, acabat de néixer, són el centre d'aquest gran pessebre. És un cant de triomf de vida i d'esperança. Tota la creació celebra la vinguda del Messies, Jesús, fill de Déu, i descriu la infància i la joventut de Jesús i els misteris de la fe cristiana. Els 3 portals que formen aquesta façana estan dedicats a l'esperança, la fe i el central, a la caritat, que està coronat per un xiprer, el símbol de l'eternitat, l'hospitalitat i l'amor de Déu per als éssers humans. Diferents autors han realitzat les escultures d'aquesta façana, una autèntica explosió de la natura que tant admirava Gaudí. Ocells, plantes, signes del zodíac, escarbats, marietes, libèl·lules, palmeres i flors que semblen cobrar vida i que captiven les mirades dels visitants.
La façana està culminada per les portes dissenyades per l'escultor japonès Etsuro Soto. A la banda oposada, la façana de la Passió representa el dolor, la pujada al Calvari, el sacrifici de Jesús fins a la mort a la creu. Tota la façana és austera i pelada per expressar el patiment i sacrifici de la Passió. Està encarada al sol ponent i busca el contrast de les ombres per aconseguir la duresa que Gaudí va projectar amb arquitectura i que l'escultor Josep Maria Subirachs va completar amb les escenes de la Passió ordenades cronològicament en un camí en forma d'S. La portalada va ser pensada per Gaudí durant una llarga convalescència i havia d'expressar la veritat i el dolor de la vida. Sobre el pòrtic d'entrada de 6 grans columnes inclinades s'erigeix un frontó de 18 columnes que suporten una cornisa de prismes hexagonals. Cada un conté una lletra de la inscripció en llatí: Jesús de Nazaret, rei dels jueus. La façana de la Glòria, encara per construir, serà l'entrada principal del temple. Presentarà la història de la humanitat, des d'Adam i Eva fins al judici final, i recollirà totes les ensenyances de Jesucrist que han de dur els homes i dones a la felicitat i a la glòria eterna. A sobre de les portalades, que representen els 7 sagraments, s'alçaran 4 de les 12 torres dels apòstols. Gaudí va projectar-les com unes agulles d'altures extraordinàries per expressar la unió dels éssers humans amb Déu. L'alçària és també un element que comprèn a l'interior de la basílica. Aquí, les naus són com un bosc enorme que convida a la pregària i que acull la celebració eucarística. La llum entra profusament i difosa pels finestrals, obra del mestre vitraller Joan Vilagrau. A les columnes i finestrals hi ha representada tota l'Església Universal. A la lluerna principal de l'absis i visible des de qualsevol punt, es troba un mosaic de vidre venecià que evoca Déu creador i captiva la mirada del visitant només entrar al temple. A sota, el baldaquí amb els dons de l'Esperit Sant. I, finalment, Jesucrist a la creu. A banda i banda del creuer, les escultures de Josep i Maria completen la Sagrada Família. L'arquitectura de Gaudí no té precedents. Està generada per unes estructures, formes i geometries noves, però d'una gran lògica i inspirades en la natura, on la llum i el color tenen un important protagonisme. Però construir això, absolutament trencador, no era fàcil. Per això, Gaudí va dedicar més de 40 anys de la seva vida a deixar les bases de la Sagrada Família. Era conscient que els arquitectes que el succeirien haurien de portar les innovacions de cada època, com ell mateix havia fet. I així ha estat. De fet, els darrers anys, la tecnologia 3D i les innovacions arquitectòniques i constructives més avançades han permès a tot l'equip garantir-ne la viabilitat i han fet possible continuar el que Gaudí va deixar pensat i dissenyat a través de plànols i modelat en guix. Els campanars estan fets amb pedra sorrenca procedent de Montjuïc. Les columnes inferiors amb pedres molt resistents perquè han de suportar pesos majors, com ara granit, basalt i pòrfir vermell, que confereixen al conjunt color i textures. Els diferents elements del temple s'elaboren amb figures geomètriques de desenvolupament complex. A les naus de la Sagrada Família, Gaudí va utilitzar unes voltes i cobertes insòlites on va aplicar geometria reglada. Volia que la llum penetrés al temple de forma similar a com ho fa a través de les fulles d'un bosc. Per aconseguir-ho, va fer servir un nou tipus de columna, inclinada perquè era més estable que una vertical, i de doble gir, que va aconseguir amb la intersecció de dues columnes amb la mateixa base que feia girar en sentit contrari. Els capitells, fets amb el·lipsoides, són com els nusos dels arbres. Les branques es ramifiquen cap al cel. Així, aconsegueix agrupar el pes de les naus i cobertes des de les columnes superiors als fonaments del temple. I entre aquestes columnes hi ha unes lluernes o claraboies que li permetien alleugerir els volums de les voltes entre les columnes i fer entrar la claror. Per crear aquestes obertures, Gaudí va utilitzar per primer cop en la història de l'arquitectura la forma de l'hiperboloide, una superfície generada per una hipèrbola que gira al voltant d'un cercle o una el·lipsi. L'hiperboloide és la llum.
deia Gaudí. Aquesta superfície li permet recollir el màxim de llum de l'exterior i difondre-la a l'interior. La planta del temple és de creu llatina. Als peus està situada la façana principal, mentre que les altres dues són els braços. Al capdamunt hi ha l'absis amb 7 capelles. Va envoltar el temple amb un claustre, una solució molt innovadora i que trencava amb la tradició d'adossar-lo a l'exterior, al lateral de les esglésies. El va projectar com un espai ampli i cobert i en va construir un tram a cada costat de la façana del naixement, amb el portal dedicat a la Mare de Déu del Roser com a model dels altres 3 portals que donen entrada a les façanes des del claustre. Va projectar 2 sagristies a la capçalera del temple, amb unes cúpules basades en la intersecció de 12 paraboloides. Com sempre, al llarg de tots aquests anys de construcció, el temple segueix obert al poble. Les obres per finalitzar l'edifici conviuen amb celebracions religioses i també esdeveniments de la ciutat. I això fa que la Sagrada Família sigui un element viscut per tots. La cripta, un gran i acollidor espai situat a 10 metres de profunditat sota de l'absis, és l'església parroquial del barri. És aquí també on hi ha la tomba de Gaudí, ubicada en una de les seves capelles. La dedicació de la basílica que va presidir el papa Benet XVI el 2010, 128 anys després que es posés la primera pedra, va marcar un punt d'inflexió en la història del temple. Des d'aquell moment, la Sagrada Família va quedar dedicada al culte. En els propers anys, la Sagrada Família viurà la seva darrera etapa de construcció. S'enllestiran les sagristies i es completarà el claustre perimetral que envolta el temple. S'aixecarà la Torre de Maria sobre l'absis. També s'acabaran les torres dels evangelistes que encerclaran la Torre de Jesús, coronada amb una creu a 172,5 metres que convertirà el temple en un dels edificis més alts de la ciutat. Finalment, es construirà la façana principal de la basílica, la de la Glòria, que es projecta a partir de l'estudi del model original de Gaudí i del contingut simbòlic que ell va preveure. El 2026, coincidint amb el centenari de la mort d'Antoni Gaudí, es preveu que l'obra arquitectònica quedi finalitzada. Cinc generacions han crescut veient la construcció de la Basílica de la Sagrada Família. Les pedres han anat pujant gràcies als granets de sorra de les aportacions i donatius dels qui no hi han deixat mai de creure. Aquell somni de Gaudí d'alçar un temple fet pel poble i per al poble s'està fent realitat. I s'ha convertit en un temple universal, de la humanitat i per a la humanitat.